Bueno, jo la veritat és que no m'esperava, no? Tot això que s'ha generat. Me'n recordo l'últim assaig que vam fer, quan estàvem la Junta decidint si plegar l'assaig o continuar i tal. Jo la veritat és que m'imaginava acabar l'assaig i d'aquí un mes i mig tornar a la feina i per Sant Jordi tothom a fer castells. La veritat és que el pal que me vaig trobar al pati va ser increïble, perquè ja hi havia molta gent que ho sabia i molta gent que no va vindre. Va ser un assaig una mica raro, perquè vam voler continuar l'assaig, però la veritat és que no m'esperava arribar en aquesta situació, no? I amb la incertesa de que no saps si tornaràs o no a assajar o quan tornaràs. Jo crec que ens ha agafat a tothom per sorpresa, perquè dels que estem aquí ningú hem viscut una situació ni similar ni que s'assembli, per molt que vulguem mirar, no? Que puguis parar els assajos o puguis parar les diades per algun atemptat com va haver-hi fa un parell d'anys, però una pandèmia així que no vegis un horitzó, no? per poder començar, jo crec que és complicat tant per nosaltres com a persona com per les entitats i com els castells més encara, perquè som gent de contacte, no? Sí, jo crec que ja ho has dit tot, no? Vull dir, de fet, és això, quan vam parar, la gent deia, no, són 15 dies i ja d'aquí 15 dies i tornem, i tu deies, bueno, pues si tu lo dices, pues vale. I ja n'hi havia algun que deia, no, això va per llarg, però intentàvem pensar que no seria així. Però clar, és que inicialment els mitjans semblava que ho deien com, bueno, és una gripe, aquell, no?, que sortia dient, no, esto es un poco com una gripe, no té més, i al final, des del març que estem parats, no farem castells en tot l'any, no sabem si començarem l'any vinent i realment és molt complicat en unes entitats com les nostres que viuen del caliu que fas doncs, cada dia a l'assaig, no veure'ns les cares durant un any doncs és complicat. Sí. A més partim de la base de que l'activitat castellera com a tal, en els moments històrics que més han tingut doncs, una situació negativa per la societat, els castells sempre han sabut trobar la part positiva. En les crisis econòmiques les colles castelleres han tingut un repunt, i si ens hem de remuntar en quin moment una colla castellera o l'activitat com a tal ha tingut un peron o un episodi de suspens, ens hem de remuntar a la pròpia guerra, val? És a dir, tornar-nos a plantejar un escenari on no per un curt termini de temps, sinó pas per un temps completament indeterminat, això, aquesta incertesa, pel nostre tipus de col·lectiu no és el mateix després tornar d'aquí 2 mesos, 3 mesos o qui diu un any concret i seguir on ho has deixat, no? La naturalesa de la nostra activitat ja no ens permet continuar on ho has deixat, però més enllà d'aquí hem de veure quin és el nostre capital i recursos humans, val? Que al final són els que ens fan treure un millor rèdit i no a la nostra activitat. Però bueno, ara per ara és una situació tan anòmala on voler prioritzar o relativitzar la pandèmia per realçar els castells et deixa en una situació d'imprudència i d'egoisme, i crec que ara no ens toca cap altra cosa que vetllar per la integritat del que a nosaltres ens permet arribar al zènit dels castells, que són les pròpies persones. Anem a respectar, anem a tornar en aquesta normalitat, o si més no a una situació que ens permeti continuar fent l'activitat que tant ens agrada, però sense posar en perill el nostre millor recurs, que som nosaltres mateixos. Sí, jo estic d'acord amb tu en tot això, perquè personalment, no, veient com és la situació, hi ha una situació humanitària, social, que no es vivia des de fa molt de temps. Vull dir, hi ha moltes persones passant-ho molt malament, en situacions molt precàries. Llavors, clar, no, nosaltres, com a caps de colla, imagino que vosaltres també, penses, hòstia, sí, hem de gestionar això i tal, no? Però, hòstia, fins a quin moment tot això està per davant de lo que és el nostre petit món, no? Que és la colla castellera que gestionem i tot això. A més, una cosa que jo també ficaria molt en valor és que la situació és molt canviant, vull dir, pot canviar molt la situació d'un dia a l'altre, d'una setmana a l'altra, d'un mes a un altre. Ja fa un mes pensaríem que arribaríem, no, en aquest segon rebrot que ha fet tornar-nos a ficar en alerta.
Vull dir, llavors, una cosa que hem fet també com a junta que hem de gestionar la colla és tenir que adaptar-nos en cada moment en jugar en diferents escenaris, no? Durant la temporada vam jugar amb, hòstia, tornarem a la temporada, arribarem per un possible concurs de castell, clar, allà han d'estar preparats per afrontar qualsevol situació. Vull dir, agafant el que deia el David, no? que sí, que va arribar un punt d'acceptació, de dir, hi ha una crisi sanitària, una crisi humanitària, per tant hem de respectar molt més enllà del que sigui l'activitat castellera, però jo potser vaig viure molt més intensament en el moment en el que tot això, no? de que semblava una grip que no tenia que anar més enllà i arribar a l'assaig i tindre'ls que dir a la canalla no, la canalla ha de marxar, els grans s'han de quedar, hem de fer una assemblea perquè teníem la il·lusió, no? La il·lusió que tot l'any passat vam estar parlant tot l'any, girant al voltant de la il·lusió de fem un viatge a Holanda, votem si la colla vol, no? Quants castellers volen anar a Holanda, hòstia, som més de 40, era, no sé, com un símil d'un avió que està a punt de, no? Allò, a punt d'estrellar-se, però el vols mantindre, no s'estrella, no l'aguanta, i al final s'ha estrellat i jo crec que ja ara ja hem acceptat, no? Vull dir, em refereixo que volíem mantindre aquell esperit d'intentar, no? Fins que es pogués portar al màxim l'expressió castellera i ara el que queda és l'acceptació i les activitats socials que es puguin per mantindre el vincle i esperar que les autoritats sanitàries donin el permís, ja sigui amb vacuna, ja sigui amb testos ràpids o amb la modalitat que replantegi el món casteller, que estic convençut que d'alguna manera o altra sabrem adaptar-nos a una nova situació. Sí, segur que ens reinventarem per poder, ara que es pugui, fer pràctica castellera però segura, no? Que és el que ara mateix no sembla, i és el que dieu, i al juny o al maig deien que l'estiu seria magnífic, que no hi hauria problemes i que per tant pensaves, hòstia, potser podrem fer alguna cosa, i després resulta que una mica més i tanquen Reus perquè tenia no sé quants casos, vull dir que clar, que és difícil, i si dius que ens hem estrellat, doncs ara és com si estiguéssim a l'illa allà esperant a veure si passa algun barco, veiem algun barco i ens pot salvar. Clar, no sé si passarà demà, si passarà d'aquí un mes, si passarà d'aquí un any, i quant de temps hauràs d'estar en aquella illa que no tens res i lluitar per sobreviure, vull dir, com a entitat, a nivell de Tarragona, de festa popular i de barri, i de no, vull dir, suposo que les quatre colles estan igual. Jo crec que ara és més treball administratiu, no? De la junta directiva, en aquest cas de poder intentar no perdre aquest vincle, no? Amb els castellers, que és superdifícil, perquè és el que dèiem, no? Te tens que reinventar cada dia de què és el que pots fer, què és el que no pots fer, quanta gent se podem juntar, i això és bastant difícil, no? Llavors jo crec que serà un treball i una feina administrativa brutal, no? Al no poder fer castells tindrem que inventar-nos i fer alguna cosa. Però jo crec que el problema que deies abans, que hem arribat a l'acceptació d'això, no? Pot estar bé i pot estar malament, perquè si s'acostumem a viure aquesta situació, no? I que arribi un moment de dir, bueno, pues, i això, tenim que conviure amb això i no podem fer res més. Jo crec que tenim que estar sempre inventant, evolucionant, per no perdre aquest vincle, moure el castellà d'alguna manera, perquè quan tornem a començar sigui com si no hagués passat res, no? Que tothom vingui a l'assaig, que no ens costi treball a la colla de dir anem a buscar tots aquests castellers que ara estan indecisos, que no saben si tornar, si han trobat una altra cosa. Jo crec que aquest serà el gran repte, no? de la colla i dels caps de colla i de la Junta, no? De poder anar a buscar amb aquests castellers que amb aquest temps de parón han trobat una altra cosa que no siguin els castells, no? Jo crec que això serà difícil, Jo no sé, però vull dir, dins la nostra realitat, potser si hem fet una foto als castellers, una fotografia, una radiografia de les sensacions, sí que tens raó amb el que dius no? Vull dir, una gent més nova que potser, no? Vull dir, les ganes, la motivació i tal, però també hi ha una quota de castellers, una part de castellers que l'acceptació aquesta també ha donat una relaxació i un descans que alguns feia anys que demanaven, sí, i que suposo que les quatre colles i que potser això ho podem revertir i girar la truita i que això ens sigui positiu. No sé si les altres colles ho vivim així, però jo tinc aquesta percepció. Igual sí que necessitàvem aquest parón, no? Un petit descans, no? Perquè havia arribat a un nivell els castells també de molta exigència, no? I
dissabtes, i diumenges, i entre setmana, però jo crec que, hòstia, massa per on, Però per mi. al final el que és les colles, el que és la societat d'una colla és completament heterogènia. Ara hi ha gent ja partint de la base que o sigui, el motor que ens mou a tots, o el fil conductor de tots plegats, és l'activitat de fer castells. En aquesta situació o en aquest escenari, totes les colles estem intentant reinventar-nos, però partint d'una situació doncs, que no és gaire favorable. Fer castells, com he dit, és el nexe que tothom participa per igual. Si ja nosaltres volem generar una alternativa social o de lleure per no perdre aquest vincle, això ja s'ha de focalitzar molt més a diferents targets o nínxols de mercats de gent de la colla. No és el mateix muntar una activitat per gent doncs, de 40 anys en amunt que per gent del jovent. Per tant, ja has de diversificar moltíssim la teva oferta i segurament hi haurà gent que, malgrat tu oferir tota aquesta oferta, la seva motivació és fer castells. Per tant, tota aquesta gent, potser no serà una gran quantitat, però sí una part molt incondicional, doncs quedarà en un letargi fins que l'activitat pugui reprendre's. Però és que llavors hi haurà molta d'aquesta gent que ja s'haurà trobat en el paradigma de quin sacrifici a mi em comporta estar fent castells constantment, és una temporada, el sacrifici que comporta, tinc un estiu completament anòmal, però que els hi permet percebre que aquesta situació, aquest manteniment de l'atenció per poder afrontar una temporada potser no és del tot necessària. Jo crec que més enllà de motivació s'haurà de fer molta pedagogia per tornar en aquesta qualitat d'implicació que ens ha permès arribar on estem fins ara. És que segurament és el primer estiu per molta gent de les colles castelleres que poden marxar de vacances a l'agost, per exemple, perquè nosaltres aquí a Tarragona tenim Sant Magí, i després de Sant Magí ja ve Santa Tecla, llavors com a molt hi ha colles que tenen la sort de poder parar uns dies, però la gent planifica l'estiu, no? I nosaltres ens hem trobat castellers que deien no, doncs la setmana de Sant Magí marxem, perquè ja teníem les vacances agafades des del gener. Clar, llavors és la primera vegada que molta gent té vacances al mes d'estiu. Està aprofitant l'estiu. Correcte, i està dient, bueno, tampoc es pot fer res d'altre món, però me n'he anat a Andorra, que deies abans Alfredo, no? He anat uns dies a Andorra, he anat a no sé on, he pujat a Girona, he fet no sé què, i estàs fent vida... Has desconnectat de tal manera que t'has pogut plantejar l'estiu de diferent manera de la resta dels últims 20 anys, no? I com comentaves, l'efecte dissipador ha estat un bàlsam del tot tranquil·litzant. Molts castellers, com nosaltres a primeres línies, ho hem pogut percebre d'una temporada en actiu, l'exigència que se requereix realment castiga. Tots estem guanyant quilos i estem mantenint el cabell. I trobar-nos aquesta temporada, evidentment, la nostra presència és molt menor i la nostra activitat així també ho és, però no deixem d'estar encara movent 4 fils, estant actius de portes endins, però no amb aquelles pressions que ens han castigat durant tants anys. I després a castellers de peu, sigui de pinya de tronc, i a nivell físic, evidentment, part mental és inequívoc que no haver castells ens pot fer que ens relaxem, però a nivell físic quanta gent s'està recuperant de certes dolències que segurament de no haver gaudit d'aquest espai de temps doncs haguéssim pogut tindre un peron d'algun casteller a mitjans de temporada per no tindre una recuperació completa, però és una miqueta per aquí. Hi ha les seves parts de cal, les seves parts d'arena, de sorra, i hem de veure una miqueta com trobar la part positiva. Costa. De tot això traurem alguna cosa positiu, segur, Jo sóc molt positiu, a la vida intento ser molt positiu i segurament traurem alguna cosa positiu, com això que deies, de que hi haurà gent que se recuperarà, gent que necessitava una miqueta aquest parón per tornar a enganxar amb ganes i tal. Jo crec que de tot això ho traurem positiu. Al final riurem de tota aquesta situació, perquè haurà sigut un any perdut, però bueno, tampoc s'ha mort ningú, tothom ha continuat, la vida continua, sense castells es pot viure, sense festa es pot viure, i som tots conscients, però bueno, igual sí que traiem aquella part positiva, no? Després hi haurà un problema molt gran, que serà engegar la màquina, engegar la canalla, engegar els castellers, engegar tot això, començar pràcticament des de zero, perquè no crec que comencem fent castells de 10, però bueno, jo crec que serà un treball. Doncs ho haurem de prendre també com una oportunitat, vull dir, també estàvem en un moment en què se li donava molt poc valor als castells que fèiem, o sigui, era com, no sé, nosaltres fèiem un 3 de 9 i era... un 3 de 9, hosti, un 3 de 9, perdona, vull dir,
que hi ha hagut molts anys que no l'hem fet, no? Vull dir, o la gent apretava, és que el 3 de 8 l'hem de fer sí o sí. Bueno, escolta'm, és que és un castell molt complicat, és que... Jo crec que llavors ara segurament, començarem clar, llavors com que començaràs de zero, hosti, cada petita fita que aconsegueixis serà un gran èxit del col·lectiu perquè tornaràs a ser, doncs això, el primer 3 de 8 que facis, el primer castell en folre que facis, el primer pilar de 6 que puguis fer, el primer no sé què, el primer cop que et puja sobre un altre, vull dir que tot tindrà un... I llavors podrem tornar a il·lusionar la gent amb reconquerir certes coses, fites que havíem assolit altres vegades, no? Però bueno, però clar, tindrem de tot, tindrem la gent que ha descobert que en el pàdel, doncs com que no hi ha contacte, el coronavirus no molesta i per tant es pot fer pàdel i diran, doncs mira, jo estic molt bé al pàdel. Jo crec que tenim la sort aquí a Tarragona, que tenim molts friquis del castell. Això sí. I jo estic segur que estaran esperant el primer dia per vindre tots en massa a ensenyar. Des d'aquí ho demano a tota la meva colla, no? Que siguin molt friquis i que estiguin allà a la porta del local. Ja no sé si és pas expectativa, que també és més aviat desig, val? Que així sigui, que després quan tot això doncs, es dilueixi, doncs, que hi hagi aquesta predisposició també. És inevitable que hi haurà gent que guardarà doncs, cert amor a poder afrontar doncs, una activitat de contacte si no té totes les coses de cara, les coses claríssimes, o un tractament pal·liatiu, qualsevol recurs que a ell li doni la confiança de poder realitzar allò sense cap mena de problema. Però que això passa ara també, vull dir, jo vaig a treballar amb el tren i fa mal rotllo quan puges al tren i va ple. I dius, hosti, estem a l'andana i m'he de seure un seient sí, dos no, un sí per esperar el tren, però després pujarem al tren i hi ha gent dreta davant, al meu costat, així, no sé què, vas al metro i has d'empènyer per entrar i dius, bueno, doncs això no és tan diferent del contacte que tindrem als castells i de la quantitat de gent que... Hi ha més gent en un vagó de metro quasi que en algun assaig, vull dir que... Clar, però a les colles castelleres, malauradament, la responsabilitat és nostra, no? Sí, no, jo crec també que dins de tot això, vull dir, al final, a la colla castellera jo pràcticament veig més a la gent de la colla que a la meva família, però tropecientas mil vegades més, no? Llavors, ens trobem a faltar tots, no? En general, vull dir, t'aportis més, t'aportis menys, te saludis hola i adeu, i jo crec per una altra banda també que se genera, i que això també ho hem de parlar, que se genera una certa ansietat també de deures pendents que tenim, ho deia abans l'Alfredo, tenim aquí una canalla que ha crescut 2 pams, que vull dir, ens han deixat entrar tants nens com ens haguessin entrat en altres ocasions, vull dir, sí, que tenim els nens petits de les famílies de la colla o que encara van ja i bueno, no, a mi en això, en aquest aspecte, pues clar, els millors anys de canalla dels nens ja els estan perdent, no? I són coses que se generen, que vull dir, vulguis o no, se genera una certa ansietat de quan comencem què podem oferir, no, als castellers de les nostres colles. Això per contrapartida et pot generar una situació de molta més tranquil·litat, diguem-ho així. Buscant la part positiva que busca l'Alfredo, doncs jo aquí se la trobo ràpidament. Portàvem unes quantes temporades completament elitistes, de que acabes una temporada i comences la temporada pensant el que has fet l'anterior, de que si en aquesta dia de l'any passat vas realitzar un 3 de 8, indiscutiblement aquí hi ha d'haver un 3 de 8 i si pots algun altre castell. Ja parteixes de la base de que la retemporada que arrencaràs ja tindrà una arrencada completament diferent i tota aquesta exigència que ens l'autoexigim així de clar, ja no la tindrem. Per tant, haurem d'invertir un temps, el que sigui, el necessari, per tornar a generar doncs, una canalla adequada per poder afrontar els castells que afrontem i una qualitat tècnica per també afrontar els castells que precisarem. I amb això que dius, el calendari. I el calendari segurament s'haurà d'adequar a les noves necessitats, perquè si una pretemporada fins al moment, arrencant al març a fer assaig, i a l'abril o a finals de març alguna diada ja podíem anar veient i canalla ben arrencat abans, doncs aquest període de temps inexplicablement no, o sigui, ho sabem més que clar, s'haurà d'allargar per aconseguir aquest nivell. Si abans en 2 mesos ja teníem un nivell on les colles grans doncs, ja podien sovintejar el castell de 8, la resta doncs, apretàvem amb els de 7, 7 i mig, doncs tot això segurament s'haurà de perllongar en el temps a tornar a aconseguir
primer, una canalla capaç i adequada per a aquests tipus d'estructures i després doncs, una tecnificació ja de tota la colla per afrontar-ho com a tal. D'haver estat una temporada normal, aniríem amb presses i agòbios de que tal dia ha d'arribar. Aquesta temporada ho marcarà la temporada. Sí, la pròxima temporada que puguem començar, ja, jo espero que sigui la següent, però la pròxima que puguem començar a ensenyar i a fer castells, jo crec que serà tota aquella temporada més de calentament. Hi haurà alguna colla que potser despuntarà, no? Perquè, segur, no? Però jo crec que serà una temporada més de calentament per totes les colles, de començar a treballar, de començar a fer base, de començar a pujar, de començar a fer canalla, castellers que potser, per desgràcia, també han canviat, els crios canvien però els castellers de tronc també canviem, no? Jo crec que serà una temporada de treball, no? De fer fites, d'aconseguir castells, però més de treball i de tornar a fer colla, no? I la temporada següent doncs està a dalt on t'ho vam deixar, no? Com aquell que dius. Jo amb això que dius no sé si veieu diferència entre les colles potser amb un nivell més baix o les més altes, perquè a nivell personal com a colla més, no, un nivell més baix i tal, nosaltres per desgràcia hem estat acostumats a tindre que començar de zero molts anys de manera continuada. Els últims 5 o 6 anys era un cap de colla per any, una junta i una tècnica nova per any. No sé si això afectarà a que nosaltres sigui una cosa potser més normalitzada, a que altres colles tinguin una continuïtat de molts anys, d'unes tècniques, unes juntes, uns projectes molt més llargs i unes bases molt més amples que les nostres, que potser són més petites. Home, jo crec que el patiment no serà el mateix per una colla amb 300 o 400 castellers que amb una colla de 100 castellers. Clar, que te marxin 20 castellers, per exemple, de la colla jove, no serà el mateix que marxin 20 castellers dels nois de la Torre, per exemple. Vull dir, jo crec que clar, aquest patiment de colla serà diferent entre tots. Doncs el futur l'hem de mirar amb il·lusió i amb esperança, no? Ara mateix és molt complicat preveure cap on anirà tot plegat i quan podrem tornar a fer allò que més ens agrada, que són els castells, però hem d'intentar ser optimistes, pensar que en algun moment o altre, més proper, si pot ser millor, doncs podrem tornar-hi i que ho farem amb la màxima il·lusió per recuperar el gran nivell casteller que teníem a la ciutat i en general a Catalunya. Ara per ara el futur més proper passa per ser pacients, tothom tinguem la màxima seguretat de poder realitzar aquesta activitat que tant ens encisa amb totes les seguretats i garanties possibles i mentrestant doncs, ser conscients que el valor que hem de posar en alça doncs, són les persones i ser pacients i no perdre en cap moment la il·lusió i les ganes de, quan això es reprengui, doncs, tornar a les places, tornar a veure'ns i tornar a fer castells. Ara mateix incert, espero que